Arribat la gran cita del cinema, el Festival Internacional de Cinema de Catalunya, imperdible pels amants del setè art. Com heu arribat a ser jurat de carnet jove? Doncs ens vam presentar a la convocatòria del carnet jove, vam haver d'enviar 3 crítiques de cinema, vam respondre a un qüestionari i a partir d'aquí una selecció. Quins premis doneu com a jurat de carnet jove? Doncs donem de la secció oficial Fantàstic Competició el Premi Jurat Jove a la millor pel·lícula i de la secció Midnight Extreme, que és una sessió de nit, que sol ser sessions de maratons de matinada, doncs també la millor pel·lícula. M'han dit que aquí fèieu maratons de fins a 7 pel·lis o 8 pel·lis fins i tot. Això com es porta físicament i psicològicament? És que si te'n vas a dormir tard, t'aixeques d'hora, al final ja, depèn de la pel·lícula, sense voler fies el pum. Micronaps, como empezaría en el Street, que explican las micronaps que sigues, no te das cuenta de que estás durmiendo y mezclas la película con lo que estás pensando, no te llegas a dormir, sino simplemente te vas, pero sigues viendo la película y comienzas a mezclarlo todo. No, però bé, una mica de tot, I festa còctel cine ha estat bàsicament la tònica de tots els dies. I algun adjectiu per posar-li? El adjetivo de exhausto es exhaustante. Sí, m'ho consideraria bastant, perquè... Terroríficament fascinant, seria alguna cosa així. O sigui, amb tantes hores i tants dies junts, ens em pregunto, què sabeu l'un de l'altre? Que le molesta que se acerquen mucho a ella cuando estás en los asientos y te quedas dormido encima de ella. Que se'm tira damunt a totes les pel·lícules, és a dir, la butaca el tenia pràcticament així. Però tu què et passava, Jaime? Que ocupes molt lloc o què? No, lo que pasa es que después de estar viendo 6 películas al día y es que ya no sabes cómo sentarte. A mi hi ha una cosa que em va sorprendre molt de l'Héctor el primer dia, és que el tio ho portava tot superben preparat. Portava unes targetetes amb el seu nom... Molt professional. Sí, lo vaig veure com molt professional. I l'Héctor i jo potser som els que més ens agrada el gènere, en concret. Ella és que és això, és les relacions públiques absolutes. Que lo que passa en Sitges se queda en Sitges. Sí. No, és broma, no. No, està bé. Jo provo. Si us ha de quedar amb alguna cosa en concret? Potser em quedaria realment amb l'ambient que es respira a Sitges, que és algo que va més enllà del cinema. És genial, perquè ho hem viscut des del primer dia que vam arribar, que veies tot de gent amb maletes per aquí, maletes per allà, buscant acreditacions, a l'últim dia que s'atansa. Jo diria la proximitat amb tot el personal que hi ha aquí, professionals de l'organització, cineastes, actors. El ambiente que se vive... El tracte de la gent ha sigut molt maca, s'ha portat molt bé amb nosaltres. T'han esgarrapat una mica, trobo. Sí. És que treure budells cansa. Fa cosa. Sí. Però és veritat que mengeu cervells o què? Per sopar sí, és la dieta equilibrada. A mi m'agraden més els dits, saps? Els dits? Sí, passen més, més bé. Passen més bé? Sí. Crec que el company ha tingut un accident amb un llapis. Els exàmens. Comences i et tremola la mà i se t'escapa. Doncs aquí al mar pescant... Has pescat un tauró? Sí. Això és com ketchup, sembla, no? Més aviat marmelada. I les ulleres? Les ulleres són meves. Per exemple, per dinar, què has menjat avui? Una miqueta de cervell, una miqueta de dits de peu, fregidets, i ara em ve de gust el teu cap. Bé, em sembla que aquesta entrevista acaba aquí. Tú has sido director de foto de uno de los cortos presentados. Sí, presentado en Brigatún, zona de caza, y pues nada, ahí está, ganador. Felicidades. Gràcies. Que teniu el carnet jove? Sí. I heu entrat amb el descompte, suposo? Sí. Del 20%? Crec que sí. D'acord. I és el primer dia que veniu o ja heu vingut més? No, és el primer dia que venim. I què us agrada del Festival de Sitges? Veure actors per aquí. Si vingués el Mario Casas. I què li diries al Mario Casas si vingués? No li diria res. Faria vergonya. Sí, però el miraria. Hola amigos zombies del mundo, voy a dar la primera consigna. Esto es por una nación zombie independiente. No destruyáis la ciudad y bienvenidos a la non-official Zombie Walk.
No. Es que la actriz no se ha podido hacer, pero en el espíritu hemos estado haciendo la actriz y me voy por aquí, pero yo no lo había tirado. Una cara de zombie tuya, que nos Pues la que tengo todos los días, porque yo soy un zombie. ¿Sabes que Alaska quería tener un novio zombie? Ya por fin lo tiene.